Pot haver-hi moltes maneres de treballar el foment de la lectura entre els més petits, però segurament una de poc coneguda és fer-ho amb gossos. Precisament a la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot s'ha convidat a infants considerats primers lectors a millorar la seva fluïdesa lectora per mitjà d'una sessió amb gossos entrenats per ajudar-los en aquest sentit, tot fent un taller de gossos i lletres. El taller el que provoca és que ells estan llegint en veu alta i els oients no són persones, sinó que són animals, en aquest cas gossos, i clar, els gossos no tenen pressa, els gossos no jutgen, no corregeixen, llavors l'infant es relaxa perquè té aquest oient tan tranquil, tan pacient, i és quan guanya fluïdesa lectora i gust per la lectura. L'associació Atagi, que fa teràpia amb animals, ha estat aquests dies a Olot amb la Mia i la Nube, dues gosses que han ajudat els més petits a fer-los créixer a l'hora de llegir. La qüestió és que estiguin amb els gossos i que estiguin motivats per llegir, i a més, doncs, l'eina és el gos, que vulguis o no s'han d'esforçar una mica més perquè no és com una persona, i més d'un nen m'ho ha dit, que jo he de llegir millor perquè si no és un gos i no me pot entendre. O sigui que s'esforcen molt més. I és una motivació molt bona. Hi ha nens que són molt nerviosos, ja tenia el gos, es relaxen o, per exemple, no es atreveixen a llegir amb altres nens. O sigui, sempre llegeixen el millor sols i estan amb nens i diuen, ostres, doncs jo també llegeixo. I és una motivació de dir, ostres, m'alliuro i llegeixo amb els meus companys. Es tracta de gossos que també estan acostumats a treballar amb persones amb discapacitat i preparats per fer de terapeutes d'alguna manera. Com sol ser habitual, a més, amb tallers d'aquest tipus entre gossos i infants, els més petits no només s'enduen una millor capacitat lectora o confiança, sinó també un bonic vincle amb el gos o gossa.